Es calcula que vora 5 bilions amb B de puntetes de cigarret de colilles es llancen al medi ambient al cap d'un any. Hola, molt bona vesprada. Estem així en el jardí de la Casa de Cultura de Gandia, la Casa de la Marquesa, per a parlar-nos d'aquesta preocupant situació que ens afecta a totes i a tots com a ciutadans eh, del planeta. Així és que parlem d'aquesta qüestió i mirem, la platja no és un centre. és el lema que va centrar el nostre temps de magasin avui perquè així també veuen aquestes puntetes de cigarret, colilles, que s'arrepleguen. I és que parlem eh, d'aquesta qüestió perquè una dona d'oliva, Rosa Martínez, ha tingut una iniciativa, una actuació puntual, perquè són moltes, afortunadament, eh, per arreplegar colilles en la platja d'oliva, eh, que ha arrossegat a molta, moltíssima gent i nosaltres es volem fer ressò. Rosa Martínez, bona vesprada. Bona vesprada. Satisfeta del ressò que està tenint la teua actuació? Molt satisfeta i, uh, i molt emocionada. Perfecte. Sí. Eh, però Rosa, no has vingut a soles, has vingut acompanyada, eh, perquè volem també eh, veure les persones que van a plantejar-nos aquesta qüestió eh, des de diferents vessants. Per exemple, com a docent professor del Col·legi Sant José de la Muntanya, Fran Atienza. Fran, bona vesprada. Bona vesprada. Eh, des de la vessant dels xiringuitos, que estan ubicats eh, en aquest espai del que ens ocupa, com és les platges, és gerent del xiringuito Llampuga Carlos Escriba. Carlos, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també com a bibliotecària, però sobretot com a veïna de la platja d'Oliva implicada en aquesta qüestió, Esther Peiró. Bona vesprada, Hola, estar. bona vesprada. Bueno, així és que, ja saben, este és el tema que ens ocupa avui en el test de Magazine a Telesafor. Ja estem preparats. Entrem en matèria, ens ho comentava fa uns momentets, uns segons, anem a plantejar aquesta iniciativa eh, personal particular que la veritat és que s'ha convertit en un moviment que es du a la, fins a la platja d'Oliva. Rosa Martínez és la culpable per haver per a mal d'aquesta iniciativa eh, arreplegada de puntetes de cigarret de colilles en la platja d'Oliva eh, que ja s'ha convertit en un moviment fins i tot del recolzament de l'Ajuntament d'Oliva eh, uh -huh. perquè es reconeix la important tasca eh, però que quede ben clar tot això va començar eh, fa un parell, dos o tres sí. estius de manera puntual, particular Sí, sí, sí no, de fet jo vaig començar com fa tres anys a recollir, jo baixava a la mar cada dia i sempre al teu voltant sempre trobes pues, colilles les un trosset de plàstic, el xupa-xup, que sembla que no, però està ple, uh -huh. i es replegava i es pujava a casa, però arribava a casa i es llençava la paperera de casa i ja està. I l'any passat el que vaig decidir és, això n'hi ha molt i la gent no és conscient, quan les veus, les veus tots els plàstics i totes les colilles juntes és, sí. és, és, és molt impactant, i vaig decidir posar pues, el primer dia de vacances de, en, una, en una garrafa i la tenia ja a casa. No? I, i al final de l'estiu pues, la vaig llençar i la gent que pujava a casa dius tot això que és? És el que fumeu a casa? I dic, no, no, és el que es fuma <laughs> la gent del, de, de, de la platja o del sí. de, la o de la carrer, no? I, i en guany, el, també el primer dia de vacances vaig anar a buscar la, la meva garrafa per començar de nou i un dia, pues, al cap de dos dies, vaig començar a omplir-la i vaig baixar a la, a la voreta i em vaig trobar pues, pues, Esther, que ja la connecte de fa temps, i li vaig dir, mira, estic fent això, com tots els estius, què fas? I si la puja a, a Facebook, però no obert, perquè el meu Facebook està en privat, normalment. Vinga, va, anem a veure què passa. I la vaig posar en obert, la foto eixa de, de, la, de la garrafa. I me'n vaig anar tot el dia per allà. I clar, quan torno per la vespre és com notificacions, que mai no tinc tantes, i què ha passat aquí, no? veure, hi ha un poc de moviment. Sí, sí, és a dir, el que el diuen les meves filles, no? la, que has liat, la, que has, la que has liat, i a partir d'ahir ha sigut tot com molt rodat i van fer després l'esdeveniment de, de recollida. De... Sí, ara en parlaré perquè va haver, sí, sí. farà un parell de diumenges, dos o, sí, tres eh, diumenges, va haver una, una crida eh, mm -hmm. per a formar part eh, amb tu i amb eh, el teu grup d'amistats de, d d recollida a la mitja galta. Uh de ese parlarem d'aquest moment eh, que va ser també molt simbòlic. Eh, Esther, eh, comentava aquesta conversa vora mar que d'ahir va ser tot. Ay, pues, eh, entre ella i jo, és, bueno, jo vaig amotinar la Rosa per a que ho portara endavant i fer-la fer la convocatòria de l'esdeveniment de la mitja galta ah. i la veritat de ser molt satisfactori perquè un diumenge a les set i mitja en la calor que feia l'últim que pensàvem era estar arreplegant puntetes de cigarrets per la voreta de la mar o per la, per la, per la zona de la mitja galta. Jo personalment vaig anar en tres neboders de, de quatre o cinc anys ah. i la veritat, jo insistia en que pots fumar ¿Vale? Pueden fumar, pero no tirar en tierra. Y ya saben, de algún de estos chiques que son pares o la madre es fumador, que ya están insistiendo en que pueden fumar, pero que no lo tiren. en terra. Ja, perquè es tracta d'implicar a tots, a grans i menuts, sí. i parlant de menuts, en aquest cas, com a, com a professor, eh, dit en el Col·legi San José de la, de la Muntanya, eh, Fran, és important, eh, sobretot als més joves, inculcar-los aquests valors de respecte al medi, al medi ambient i després en casa que es treballi en família, no? en això ja teniu molta experiència. Efectivament, com a docent de Biologia, pues estic pues, molt inculcat, estic inculcant-los el tema de la conservació sí. i dins del currículum el tenim el tema dels impactes, dels residus i nosaltres fem dues activitats de recollida. De fet, ho fem a la platja de Terranova, ho fem normalment en setembre i una altra en maig més o menys. I el que fem és en, en grups de reduïts, el que fem és recórrer un tram de la platja, en filera, i ells van separant els residus. Uns s'encarreguen de les colilles, un du el comptador per veure quantes colilles tenen, i altres van pues, agafant, sobretot, plàstics. I una vegada ja acabem, veuen pues, l'impacte d'una platja que eh, a simple vista sembla que estiga neta, sí. però després ells mateixos se de, de, de la brutícia que n'hi ha. I és més, ells es queden, la veritat és que es queden en, en el fet de de la brutícia, perquè després eh, m'envien imatges de, mira, Fran, hem, hem arreplegat aquests plàstics mentre m'estava banyant, no sé què, no sé quantos. Totes aquestes activitats nosaltres la pengem en obert en la pàgina de Facebook del nostre, del nostre col·legi i la veritat que pues, està tenint una bona acceptació per part de pares, per part d'alumnes, és una activitat que anirem eh, repetint i per perquè vegin que eh, és algo que no ha de ser a curt termini, sinó nosaltres quan anem en setembre arrepleguem en la mateixa platja el, el, el maig torna a haver-ne, és a que és una cosa que necessita molta conscienciació mm. dels menuts, dels grans, en eh, definitiva, de tota la societat. Eh, bueno, estava comentant aquestes iniciatives en l'àmbit escolar, aquestes incidents eh, mediambientals, però d'alguna manera. Eh, jo no sé si de vosaltres es coneixeu o la relació ha vingut... bueno, tu ja has dit que eh, este i tu, Rosa, ja teniu relació, però eh, coneixeu d'aquestes activitats en el col·legi? Eh, sabiu, també, ara coneixerem, perquè eh, Carlos ha vingut carregat en... Eh, objectes que la veritat és que dóna gust conèixer-los i saber que són eh, pues, protagonistes d'una campanya important. Però sabíeu eh, del que feia cadascú de vosaltres? En este sí que ens coneixíem, sí. però la veritat és que arrel d'esta iniciativa ens hem trobat molta gent en les mateixes ah. inquietuds i això ha, ha, estat, ha estat molt bé. Ahir ens van reunir per, per parlar, tots tenim moltes ganes de fer coses perquè tots ens estimem molt el nostre... El nostre el nostre poble i està molt bé posar totes les idees en comú. Ara tenim ganes de, de continuar. No, no ens coneixien directament, bueno, a Carlos un poc més, però a Fran jo sí que era seguidora de les seves actuacions eh, que fa a l'escola i la veritat ho trobo que és molt interessant aquesta manera de, de conscienciar a la gent més jove en què no hem de tirar. Ja no és qüestió de netejar, d'anar a netejar la platja, no. És qüestió de que el simple gest de tirar unha punteta de cigarro ou un plástico en terra, xo se debe evitar. Ja, se sol dir que no és més net qui més neteja, sinó el que exactament, menys embruta. Exactament, exactament. I això pot ser el principi de noves actuacions, no? Uh -huh. Uh -huh. També vam contactar amb Carlos, per, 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 perquè sí, també ens coneixem, uh -huh. per el tema del xiringuito, i sí. ens vam reunir en el seu xiringuito, i bueno, pues, uh -huh. ja tenim un, grep, un grup de WhatsApp. Sí. En, el, en el nostre cas sí, sí que ens coneixem prou, sí. perquè nosaltres hem sigut, alguns, hem sigut sí. estudiants en, en, en el col·le, uh -huh. i a més a més, eh, també, pues, el, nosaltres fem des del col·le un seguiment del Corriolet, i ell també està molt involucrat, en crida, Fran, eh, vaig amb tu, perquè té una preocupació mediambiental pel seu xiringuito, que vol pues, tindre pues, un xiringuito sostenible. Mm. I per això pues, eh, coneixem de, de fa moltíssims anys. Ah. Un xiringuito sostenible. Eh, això és l'explicació, el nom ja ho diu tot, però què és un xiringuito sostenible? Com és el Llampuga? Sí, en el xiringuito Llampuga el que volem és inculcar i conscienciar a tots els nostres clients d'acord de, de, del problema de cuidar les platges i de netejar les platges. I tenim diverses iniciatives en quant eh, hem fet durant ja 3-4 anys, una de les quals és dur un got de, de colilles de puntetes de cigarra. Et és així tot, però primer vull que tornem a mostrar el, el pot uh -huh. perquè eh, tal vegada, un, diuen que una imatge vale més que mil paraules, eh, així tenim, la platja, la platja no és un sendrer, cuida-la. És un poc el lema que també ha agarrat Rosa, eh, que és este lema del, del Llampuga, eh, i així veiem, eh, perquè el que comentàvem, eh, Rosa, que eh, no hi ha res més com vore eh, totes les puntetes de cigarres juntes, uh -huh. perquè aquesta imatge Para pues sols, es perquè el que comentava el que comentava abans, eh, Fran, eh, quan els alumnes, que tu mires la platja, pareix está neta, està neta. però está es está comences neta. a replegar i dius, tot això sí, estava sí, ahir? Tot això estava ahir. És el que jo, el que destacaria d'això que hem fet aquests dies és la que s'ha de donar visibilitat. És a dir, no només hem d'actuar i tots podem fer coses en el nostre àmbit xicotet, mm -hmm. però el veí això ho ha de veure, perquè es contagia. És a dir, sí. si tu veus la botella plena o semiplena, la gent no, no es creu realment que tot això pugui estar al nostre voltant. Sí. I tu dius, mira, en est, això aquí caben pues, 175, dius, no pot ser. I si tu baixes, antes parlàvem d'un dia de, de temporal, quan neixes a passejar el dia després, tot el que trobes a primera línia, que és el que tot el que el mar ha, ha Atreia. vomitat, perdoneu sí, per l'expressió, sí, sí. per la nit, és una línia... Sí, podria vomitar perquè està malalt, sí, pràcticament. Exacte, és tot el que treu el mar per la nit, en dies de temporal és tot això, és una filera, és com un polgarcit, podries anar recollint una darrere l'altra i la gent es sorprèn, es sorprèn, però jo crec que l'altre dia quan va fer esta, esta iniciativa a la platja de la Mitja Galta mm. hi havia molta gent que deia, no hi haurà prou, prou burilles per tots, i realment vam fer una recollida en 45 minuts de més de 7.000. Eh, en quant de temps? 45-50 minuts que vam estar, 45 minuts més de 7.500. 1.500, mm. més o menys. Eren 50, 70 persones sí, les que sí, es van reunir. Sí. A més, Només també cal destacar xiquets, sí. persones adultes, adolescents. Eh, era un... Famílies senceres. Famílies, famílies, sí, famílies que es van reunir. I adolescents, a mi em va cridar molt l'atenció també dels adolescents que van deixar d'anar a lo millor, van aparcar el seu test d'oci uh -huh. per anar a, a replegar. És, que és, és molt important això que ho acostumem. Vaig a deixar a ser mig del rogle aquest, eh, aquest pot en aquestes puntetes de cigarret que totes estan estretes de la platja d'Oliva, perquè la vostra actuació se centra en la platja d'Oliva. No, no solament. A veure. <laughs> Qui vau explicar? Este, este van començar en la platja perquè és el que tenim, el nostre rogle, el nostre rogle de, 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 bueno, més proper. Sí, perquè tot va ser tu quan baixaves de casa ah, de baixe, a passejar, ser, vas començar. Puja, baixa i, i, és el que tro, em trobe, però si sí, passeges per les, per les voreres és igual. El problema és, així, és a la muntanya, és al camp, tinc amics que són, bueno, ell t'ho podrà dir, eh, eh, això, les colilles, és un gest molt quotidià nostre de fer així, tic, i és una cosa molt xicoteta, i que és molt contaminant i no són conscients sí. d'aquest gest, que és molt pim, pam, pam, de sí, no li donem importància, però les colilles, una vegada et fixes, està ple. Mm -hmm. Està ple i està ple pels carrers i la, per la muntanya té a més el risc d'això de provocar, que pot provocar un incendi, però no només ens centrem, jo vam agafar el lema de, de, la platja no és un centret, però en realitat el que volem dir és que la platja o oh, el planeta no és un un femer, perquè és, la idea és esta, sí. és de no llençar, no llençar res al, al nostre voltant, no sí. al nostre entorn, l'hem de cuidar, és, és així. Mm. Estaves parlant i Fran està ha sentit en el cap tot el rato. Sí, no, és que de fet és que la, les nostres platges tenen una qualitat excel·lent mm. i clar, el que volem és tenir les netes per a demostrar que realment tenen aquesta qualitat i a part tenim un cordó d'onar impressionant que és una, un lloc d'interès comunitari, i jo crec que eh, les actuacions que estem fent, i esperem que continuen, en el nostre cas a nivell docent, el que anem a fer també és involucrar en activitats a les famílies. No que, no, que es queden només en els eh, estudiants, en els xiquets, sinó que també que les famílies s'involucren, que n'hi haurà famílies que siguin fumadores, altres que no, i, i veuran la realitat que n'hi ha, perquè s'està que moltes vegades fins que no ho, no mostres no se n'adonen de, lo, de lo que n'hi ha, i ja, i ja tinc camins que, que inclús ja no sabien m'havien adonat d'aquest problema. I al veure en les xarxes socials o jo en el col·le insistir i de més, la veritat que estan molta gent conscienciant-se del problema. La veritat és que en aquestes imatges es tracta això de, de sacsejar consciències o pegar una galtà per dir-ho ben clar i dir, escolteu, què, què esteu fent? Què, eh, o què estem fent? Que això és el que passa. Estem parlant de les platges de, de les d'Oliva, eh, de contaminar l'espai de, la, de la platja d'Oliva. Eh, clar, els xiringuitos són peça clau en arribar i ahir hi ha una massificació, afortunadament, de gent i en puga. Eh, has vingut en carregat d'elements. De, de eh, Comenta'm un poc, eh, Carlos, eh, tot el que... Aquesta tasca ja fa anys que la fem. Tu recollissis un got de, de colilles i te canvien per, per, un refresc o, o una cervesa al mateix got. D'acord? Ja portem quatre anys en aquesta iniciativa i la veritat que eh, la gent està ben conscienciada i aquest estiu moltíssima gent ho ha fet. Aquest post que t'he ensenyat és del vigilant, d'alrededor de al, del xiringuito, en dos o tres dies, fàcil, fàcil, a replegar això. Les platges estan netes i en Oliva tenim unes platges de, de categoria i espectaculars. Sí. Però, clar, n'hi ha que conscienciar molt al client, al turista, al qui ve, de, de tirar-ho així dins. Mm -hmm. Aquest és el nostre cendrer que donem a tots els clients. És el cendrer que en el xiquito ja en puga eh, oferiu als clients. És fàcil, pots sí. posar dins de, de l'arena, en les pèrgoles, en les hamaques i per lo menys a la, la gent intentar conscienciar de, no sols eh, colilles, sinó els plàstics, trossos de, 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 Sí, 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 que se'ls han d'emportar, si baixen a la platja o si van a la muntanya, mm. Això, els residus mm. que generem els ens han d'emportar, això sí. està, és, és així. Efectivament. Però és a Oliva i ara estem veient aquest estiu és que està tot ple, són moltes platges que estan fent la mateixa iniciativa, tu a Mallorca cada dia estem també traient, però 100.000 sí. i moltíssimes eh, borilles en, per tot arreu, ja si mm. a dia també vas veure que ahir també hi havia un hotel que està implicant-se en fer aquesta recollida d'intercanvi de, de got de borilles per got de cervesa, és a dir, és, això és un moviment que és una moda, jo, i tant de bo no sigui una moda passagera. Eh? No S'està una... parlant molt, però jo crec que cada vegada més estem, som més els que estem conscienciats. Mm -hmm. I a més, el que, lo que volem és que els xiquets continuen, continuen fent castells en conxes de, de moluscos. No arribi el punt en què siguin les colis el que troben i comencen a fer un castell d'arena. és el que ve que moltes vegades buscant l'arena i tal arriben a fer castells inclús en algunes colilles. O sigui que hem d'eliminar això i més en contacte en els més menuts. Hem de conscienciar-nos sobretot això, que qui té fills o qui no té fills, el contacte en aquest residu tòxic, pues millor evitar-ho i millor pues, disfrutar dels recursos que ens ofereix la natura Jo no sé si tens a la o està en el bolso l'altre centre que hi havia és efectivament el Tester, eh, també important perquè ara eh, moltes eh, s'han aprofitant en moltes festes de poble està eh, donant-se esgots reciclables i a més eh, la instal·lació d'un punt violeta eh, per allò de doble respecte en les festes i aquest centre ho podria representar És no? de la, la repartir la regidoria de benestar social si al estiu eh mm. oliva és violeta però jo se feixeria, oliva és neta i violeta. Uh -huh que es es de ese doble respecte eh contra la violencia masclista eh que les dones, disfruten como persona, como el el mateix, sense cap tipus de de port, i y el la cuestión de de respecte medioambiental. Eh estén parlant de de les collles, ha tenim un professor de biologia. Eh clar, este parat de de les putetes de cigarret que crec que entre poden estar entre 10, 15 o 20 anys que poden arribar a desaparèixer eh i el que poden arribar a contaminar tant l'aigua salada com l'aigua dolça. Sí, efectivament, és que és, no és ja un residu visual, sinó que a, a més a més és un residu que contamina les aigües que, que podem beure, que podem gaudir de, del bany és per això que, que és algo que no hauria d'estar al, al, medi ambient, sinó el propietari del mateix cigarret, no li costa res, igual que ha tret el cigarret per a fumar-lo, pues que al mateix temps pues que agafi la colleta, se la guardi i quan disca el puga tirar al, fem. Sobretot perquè després té, això és tipus boomerang, després el retorna, en el que millor el poden dir, pues mira, l'aigua ja no és potable per contaminants. Per tant, jo crec que és algo que hem de conscienciar tot el món. Este parlant, eh, Carlos, el que acabes de dir, este parlant d'un espai d'oci, com són els xeringuitos, de la importància, per això és, valorem molt el que esteu fent, que és molt complicat conscienciar a gent, de, no perquè siga jove, sinó perquè està en un espai d'oci, eh, no està, està de festa, efectivament, és molt difícil eh, conscienciar, però vosaltres insistiu, insistiu i insistiu. Nosaltres insistim, insistim i tornem a insistir, ja portem diversos anys en aquesta campanya, i la veritat que la gent està agafant tot amb, força i col·labora, la veritat que sí. Tu veus que ja la gent ja no tira la, la colilla a l'arena, sí. ja fa ús de cendrers o fa ús d'aquesta campanya del canvi de de got, d'un got per un altre, un altre got, mm. i veus que el, fins i el, el, el turista que ve de, de fora també ho té superconscienciat això, i a poc a poc pues, anem poquet a poquet inculcant-ho més a, a la gent. Sí en la constància està l'èxit i és el que esteu, el, el que esteu fent. També, i, es, I els cartells, jo crec que aniria encara mm. més a, a, posar més cartells de la platja no és un cendrer o la platja no és un femet, -fem -er", perquè quan veus el, el, la botella impressiona, però si veus el, el això tan xicotet com és posar -la, la platja no és un cendrer, és que impacta. Sí. Impacta més, jo crec que els cartells impacten molt. I això estem encara ja, ja pensant <laughs> com... És la primera iniciativa d'altres. No sí, sí, això no fem més que començar. No, això no fem més sí, sí. que començar. Ha vingut per a quedar-se, no? no Afortunadament. També més. des de l'Ajuntament d'Oliva sí. també ens estan recosant sí, sí. des del... Això no va dir la regidora sí. Maria Josep, eh, regidora de Medi Ambient eh, sí. i, i regidora de Ciutadana, Josep Escrivà. Van estar en la mitja galta, ese dia. Manistar... Sí. Ho vam compartir tot des del primer moment, sense, quan encara no, no ens coneixíem, ho vam compartir, ho vam difondre i van venir també aquest dia a donar suport i també a, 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 a posar-se els guants com tots els que estàvem allà i, i va ser realment, bueno, jo crec que eh, per nosaltres és molt important que estiguin, evidentment, perquè això és, cosa, això és cosa de tots. I de fet, de cara a pròximes iniciatives sí que necessitaríem el suport de l'Ajuntament, de diferents departaments o regidories de, de l'Ajuntament. De totes les regidories, que sigui un treball de totes, de totes, que, totes, que, totes, que totes, siga un treball transversal. Totes, un treball transversal Efectivament. I, sí. eh, que els polítics apliquen aquest concepte de transversalitat sí, sobretot en aquestes qüestions. És medi és cultura, turisme, turisme, és educació, és, educació, sí, és que això... No, sí, Participació no, ciutadana, no, de totes. totes. Ningú s'escapa. Hasta <laughs> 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 economia, de tot. de tot Una coseta d'anar posat el punt i final a aquesta xerradeta, molt interessant, és platges sense fum. Eh, així en Gandia es planteja per al pròxim any eh, agafar el, eh, pues un poc el, el referent d'altres platges eh, que s'han convertit com a platges sense fum, eh, platja sin humo, eh, en la platja de la Huir. Eh, això seria ideal? Eh, es planteja, sabeu si aneu a treballar o a, o a fer força per a que la platja d'Oliva, o poquet a poquet, això si sí, de cas arribaria més endavant. No, jo és és una bona, bona iniciativa poc... també. És una bona iniciativa, però jo tampoc sóc partidària de, de prohibir. És a dir, jo sempre estic... Aquesta campanya era per, per conscienciar, és a dir, no m'agradaria que un dia s'haguera d'arribar a prohibir fumar a les platges, és a dir, bueno, tampoc no és, no és cosa meua, no? Però jo crec que, bueno, a Orpesa ja s'ha fet i a mi m'agradaria no, no haver d'arribar a, a, sí. a, això, no? Però... Més, no sé. inculcar a la gent sí que no tire el fem, eh, l'escolilla... I, inclús, eh, si es fera, com tenim molts quilòmetres, pots dir, doncs pues mira, d'ací a ací, qui vull ganar, sabeu que tenia un tros de platja, que és lliure de fums. Ah. Lògicament, tota la platja és molt difícil i, a part, eh, és algo que és compatible. Tu pots anar sí. a fumar, però sempre i quan la, lo que és la colilla te la guardes uh -huh. i la tires on toca. Sí, sí. com en casa, que a ningú se li en casa tirar la colilla en terra damunt del sofà o tirar-la, no sé, a la, al, al fem, sí. al pol del fem en casa, pues fora al carrer eh, o a la muntanya o a la platja, molt menys. Sí. Eh, per tant, això no ha fet més que començar i tanquem un poc aquesta xerrar, eh, encara un en poc el fil de l'últim que acabem de comentar, que això, tu no va manejar això l'objectiu de fer, vaig a fer vaig anar contra el tabac. No, no és una campanya antitabac. No és una campanya antitabac, no és una campanya de neteja estrictament parlant, és una campanya de sensibilització ah i, i de que qualsevol, qualsevol eh, pot fer un gest, encara que siga xicotet, i que sobretot jo crec que l'important és que aquest gest que ho el, el veí. Mm perquè la visibilitat és el que fa que sí. jo crec que el respecte a la natura al final és contagiós. Ah, efectivament. Mm. Eh, moltes gràcies Rosa, Carlos, Fran, Ester per per vindre a este test de magassí de Talisafor compartir aquesta tasca important que feu i jo vaig a replegar aquest poal eh, que ens han portat perquè el que dèiem és important eh, visibilitzar i mostrar eh, que les platges pareix que estiguen netes eh, però tot això i molt més, perquè recordem aquesta data en la qual jo començava el programa, eh, que a l'any es calcula que vora 5 bilions de putetes de cigarret es llancen al medi ambient. Parlem al medi ambient, el que comentàvem, a la muntanya, al carrer, a la platja. I sembla que amb una major consciència, amb activitats com aquesta, anem posat el punt i final a aquesta agressió mediambiental perquè els que hi se perden són el planeta, i tots nosaltres, la ciutadania del món. Allò que hem dit, moltíssimes gràcies, gràcies a continuar a treballant i seguim en contacte. Gràcies. Gràcies. gràcies, gràcies. Posem el punt i final des d'ací, des del Jardí de la Casa de Cultura, Marquès de González de Quirós de, de Gandia, en Estetres de Magassín. Eh, moltes gràcies per la seva atenció i els esperem en el pròxim programa.